En aquest problema es tracta de calcular la gravetat, és a dir, l'acceleració de la gravetat o la intensitat del camp gravitatori en la superfície del planeta Júpiter. Per calcular aquesta gravetat, les dades estan en forma de densitat. La densitat del planeta ens diu que és de 1.340 quilograms per metre cúbic. I el que tenim és el radi de Júpiter, que és igual a 7,1 per 10 elevat a 7 metres. D'aquí el que haurem de fer és calcular la massa. Hem de recordar que la densitat és igual a la massa partit per volumen i que el volumen de l'esfera és igual a 4 terços de pi per r al cub. D'aquí direm que la massa del Júpiter la podrem calcular com la densitat per volum, és a dir, densitat per 4 terços de pi r cub. Tenim clar el que hem passat abans de la densitat, G0 de Júpiter serà igual a la constant de gravitació per la massa de Júpiter partit pel radi de Júpiter al quadrat. És a dir, que la intensitat del camp gravitatori podrem calcular com G multiplicat per la massa de Júpiter, que era la densitat, pel volum, que era 4 terços de pi per r de Júpiter al cub, partit el radi de Júpiter al quadrat. Radi quadrat i el cub se'n va i podrem calcular G0 directament com G per D per 4 terços per pi i per r substituïm dades, el valor de G serà igual a 6,67 per 10 elevat a menys 11 per 1.340 per 4 per pi per 7,1 per 10 elevat a 7 i tot això dividit per 3. Així, el valor de la intensitat del camp gravitatori en la superfície és de 26,58 newtons per quilo, o que és el mateix, 26,58 metres partint segon quadrat.